Últimament estem amb ratxa, Molt bones a tots, soc Evoxkite i avui us porto un altre Moab. Sí, m'he tret dues Moabs més a part de la que us vaig portar, he estat de ratxa aquesta setmana. I aquesta vaig tenir un petit fallo, si us hi fixeu, porto ja... Bueno, portar ratxa 3 baixes. Es veu que vaig guardar una partida... A l'haver-hi canvi de host només vaig guardar la partida final i bé, és el que ha quedat, però per 3 baixes no ens vindrà pas d'aquí. Ens pilla just a la ratxa de la Moab, que és el que ens interessa. I anem a comentar una miqueta la partida. Com veieu, porto una Scarel amb holográfico, que no és meva, és del terra. Com us he dit, les armes del terra estan dopadíssimes, jo no sé què els hi fan, però és una cosa que no és normal. Mai m'ha anat bé l'holográfico, i la Moab bàsicament me la trec amb aquesta Scarel en vez de la meva PP90, que per ser li he agafat molt de carinyo. Us parlaré més d'ella en el pròxim vídeo, que és amb el que m'he tret la Moab. En aquí estava jugant una partida amb en Ryder de Dominio. Va ser una partida que vam dir, bueno, vaig a treure'm una Moab, així en conya, dient, bueno, si cau, cau, i si no, és igual. I no esperava treure'm a la primera, ni molt menys, però bé, va sortir. Aquest mapa jo us aconsello, més que portar un subfusil, jo aconsellaria un fusil de salto, perquè jo crec que sense aquesta Scarel no m'hagués tret una merda, sincerament. Si us hi fixeu, la majoria de les bases me les faré amb l'Scarel, perquè intento agafar els enemics a distància. Si us hi fixeu, intento moure'm més pels cantons del mapa, per al mig del mapa veureu que passo molt poc, però molt poc, perquè és una zona que li tinc bastant de pànic, perquè les granades volen desmesuradament, o sigui, quan un tio va a la zona d'enmig comença a tirar granades com un possés, és la zona de B, o sigui, és normal. Té una doble baja que dic, mira tu que bé, ens vindrà perfecte per la ratxa. I aquesta Scarel que me n'he enamorat. I com sempre us dic, si tu agafes una arma de terra és la hòstia. Ara te la crees tu les classes i a mi em va com el cul la cosa aquesta. Jo... és que em treu de polleguera, això no ho entenc. Però bé, anem al gameplay, que és el que estàvem. Com veieu, vaig pressionant les banderes de C ja. Quan perdem C vaig a C corrent, i després a A quan la perdem. Si us fixeu, ja no vaig a per les banderes, bàsicament perquè estava jugant amb en... Com he dit abans, estava jugant amb en Ryder. I en Ryder m'estava ajudant una mica a cobrir zones, a agafar les banderes, tal i qual. I arriba un punt en què veig que jo començo ja a agafar la ratxa, i que això ja ho he d'aprofitar. Veureu ara aquí al final uns quants moments crítics. Però bé, trobo que la partida és molt entretinguda, està molt bé. Jo no trobo que hagi campejat. Si m'equivoco que algú m'ho digui, però jo trobo que és una partida molt i molt bona. En aquí, veient la repetició, veia que tenia gent a l'esquerra i no sé com no m'han matat. És potre, jo tinc un talent innat per trobar la potra de mala manera, com aquesta. Aquest tio se'l deixa matar definitiva i dic, vine, que jo li cardo un tiro i me quedo jo a la baixa. Sempre he sigut molt bona persona, jo. En fi. I veieu, aquest d'aquí no sé com no m'ha matat, perquè és que no l'havia vist. En aquí una altra mort super justa. I ara en Ryder em deia, compte que aquí enmig en tens un, compte. I dic, bueno, com que ja sabia qui era. I aquí tenim la Moab. Una altra Moab. No pensava que me'n trauria pas tantes, la veritat. Ja aniré mirant de treure'm alguna més, però... I atenció al mega fail. Però dic, uau, ara els arrebento tots. Què ha passat? Que he tirat un petardo, què he fet? Pues s'ha d'acabar la partida just quan tiro la Moab. Bueno, és igual, compta com a Moab tirada. Jo estic molt content d'aquesta partida, espero que us hagi agradat. I em tindreu d'aquí poc amb l'altra Moab. Fins una altra.